El Festival Espurnes Barroques, que amalgama música, patrimoni i gastronomia a la Catalunya central, arriba a la cinquena edició amb el lema Llum Barroca, programant 22 activitats entre els mesos de maig i juny. Aquest 13 de maig han començat els concerts i fins al 12 de juny n'hi haurà per diferents pobles i ciutats de casa nostra. Aquest diumenge, al Santuari de Quané, a Sant Mateu de Bages, la soprano solsonina Montserrat Isanta, que juntament amb David Gutiérrez lidera el grup emergent Pretérito Imperfecto, ha presentat el concert Bosques Ombrosos, amb música ibèrica per veu i conjunt instrumental, tot maridat amb la deliciosa xocolata Oro Vivo. Aquest ha estat l'inici d'un festival que no deixarà indiferent a ningú, amb concerts programats al Bages, al Solsonès i també a l'Anoia. A la nostra comarca, el primer concert del festival serà aquest dissabte 21 de maig a Sant Martí Sesgueioles. A 11:45 del matí, l'església acollirà el concert El Perdó de Gombert, del cor Sererols, que aproparà als veïns de l'Alta Noia la música d'aquest compositor extraordinari del tardor renaixement. Marc Díaz rescata la seva música i la seva vida al capdavant de 8 cantants que veuran com, mentre canten, s'elabora xocolata amb un toc de sal. El proper concert a l'Anoia serà el 6 de juny a Pujal, on Xavier Díaz La Torre mostrarà els secrets de tots els instruments antics de corda polsada a la Capella de la Puríssima Concepció, amb el concert Fantasies i Danses del Segle d'Or. Igualada també podrà gaudir de concerts barrocs. La Serenitat del Claustre del Convent de Sant Agustí, a l'Escola Pia, acollirà una proposta que gira al voltant de la feminitat i de les vocacions monàstiques titulada Mare no em feu monja. El dilluns 6 de juny, festiu per segona Pasqua, a 6:45 de la tarda. Ben a prop de l'Anoia, però ja a la Segarra, el Festival Espurnes Barroques farà parada a Sant Guim de Freixenet, el diumenge 5 de juny a la tarda i també a Torà el dissabte 11 de juny al migmatí.